Al Manco, 9 persones han mort i 600 més han resultat ferides després del terratrèmol de magnitud 6,4 en l'escala de Richter que ha sacsejat aquesta matinada a Albània. La ciutat de Durre és a 40 quilòmetres de la capital tirana i la més propera a l'epicentre ha estat la més afectada i on s'han trobat cossos fins ara. Tumana i Kurbin, dues petites localitats al nord de Tirana, també s'han vist afectades per la tremolor. El d'avui ha estat el major sisme que ha sofert Albània en les darreres dècades.